L'alcalde Xavier Trias continua buscant el màxim consens possible al voltant dels Jocs d'hivern i ha qualificat la candidatura com a possible. Aquest és el tema que ha centrat el Consell Plenari. Trias ha demanat als grups menys tacticismes i més unitat. Si jo no em puc presentar davant de l'opinió pública amb el grup socialista, el PP, Esquerra Republicana al cantó, dient que anem a fer una consulta i que tots aquests partits estan disposats a apoyar el sí, si no estem en aquesta condició, ja els dic jo que nosaltres els jocs no els farem el 22. Sigui com sigui, assegurat l'alcalde, no deixarà de treballar de cara als Jocs del 2026. De la seva banda, tant PSC com Unitat per Barcelona han demanat a l'alcalde que faci un pas endavant, presenti la candidatura i convoqui una consulta ciutadana. Posis al capdavant, deixis de pors, de temors davant d'una consulta. Hi ha els mesos suficients per explicar el projecte, per donar-lo a conèixer, i no posi frens a un dels projectes que pot ajudar a tenir un horitzó millor per la nostra ciutat. Hem d'anar a consultar la gent, perquè és la ciutadania la que ha de decidir sobre aquest projecte, perquè efectivament és un projecte de país. I és en aquest sentit també que nosaltres, si hi ha un projecte que val la pena i hi ha la consulta, nosaltres no fallarem. Menys clau tenen Iniciativa i el Partit Popular, que veu precipitada la candidatura del 2022 i és partidari de posposar-la. Tot i així, Alberto Fernández demana decisió a l'alcalde. Si vostès estan convençuts que el millor per Barcelona és celebrar els Jocs Olímpics d'hivern a l'any 22, prenguin aquesta decisió. Tenen majoria suficient. Disposen de la lleialtat institucional del govern de Catalunya i del govern d'Espanya. Presentin la candidatura i després convoquin la consulta i tindrem un espai, de veritat, ciutadà, per contrastar projectes i arguments. Vostès defensin el sí, nosaltres lluitarem, treballarem per construir un no socialment majoritari. El plenari també ha aprovat el pla de drogues fins al 2016 amb l'única abstenció del Partit Popular. El govern va retirar-lo del ple del mes de juliol per buscar el màxim consens. En aquest sentit, s'ha compromès a garantir el servei de la sala de Benopunció Baluart al Raval, com demanaven PSC i Iniciativa, tot i que canvia d'ubicació. El pla se centra en la prevenció de consum d'alcohol, especialment entre els joves, i en un consum medicalitzat de tranquil·litzants i somnífers per evitar addiccions. En canvi, el govern no ha obtingut els suports necessaris per aprovar el Compte General de 2012. Només Unitat per Barcelona s'hi ha abstingut. La tinenta d'alcalde, Sònia Requesens, ha acusat els grups de donar un no polític a l'execució del pressupost, però ha insistit que la solvència del consistori no es veu compromesa.